Tenim notícies ja de la seva existència al segle XVI, durant una visita que va fer el bisbe a la població. Antigament aquesta capella estava emplaçada a les afores del poble, ja que era fora muralles, molt a la vora del port natural de Blanes. Antigament també s'explica que havia servit com un punt de referència pels pescadors i els mariners, ja que al capdamunt de la capella s'hi havia situat un petit far, segurament de llenya, i el foc mateix servia com a senyal, com a avís, com una senya durant la navegació. Aquesta capella tenia unes dimensions molt més petites que les actuals, ja que només el que era pròpiament capella era la part que avui dia ocupa l'altar. La resta era un espai porxat, amb vistes a l'exterior, que fins i tot havia servit per als jurats de l'Ajuntament, pels regidors, en diríem ara actualment, havien fet algunes sessions plenàries aquí mateix on ens trobem ara. L'antic porxo es va substituir amb aquesta façana que trobem ara amb aquests motius mariners, i aquests esgrafiats i tot el disseny d'aquesta façana principal és obra de l'arquitecte Francesc Folguera, que a més estiuejava a Blanes, precisament en aquest mateix carrer de l'Esperança. Folguera és conegut per ser l'arquitecte, per exemple, del poble espanyol de Barcelona o de la part de la trona del monestir de Montserrat, i ha deixat també altres obres importants a Blanes, com pot ser Ca l'Orenc, el monument a Joaquim Ruyra. El que és la capella de l'Esperança a l'interior va ser ocupat durant la Guerra Civil, va ser magatzem, però es va poder salvar el que és tota la talla de fusta de l'altar. Tota aquesta fusta policromada és l'original, no així la imatge de la Mare de Déu de l'Esperança, que va ser cremada. La que veiem actualment és una talla de l'escultor joventenc i data del 1940. Després de la guerra va ser col·locada al seu lloc. Posteriorment trobem altres imatges que hi van ser instal·lades, com pot ser Sant Elm, que és el patró dels mariners, que el veiem amb un vaixell a les mans, i també Sant Antoni Abat i Sant Antoni de Pàdua. Com hem explicat, és una capella que té molta vinculació amb el món marítim i amb els mariners del poble de Blanes, i es pot comprovar amb aquests exbots i aquests vaixells en miniatura que trobem penjats. Alguns d'ells són de personatges il·lustres, com pot ser l'escriptor Josep Roig i Reventós, que va fer construir aquest gran vaixell que trobem després a la porta d'entrada. Altres vaixells són obra d'artistes locals, o també un diorama on es representa com era la façana marítima del poble i aquesta capella fet per l'artista Francesc Pairet. Com ho feu, això, si ho teniu molt... Ens trobem davant del bust de Josep Vieta i Burcet, un blanenc del segle XVIII, que fou el fundador d'una llarga dinastia de mestres d'aixa. Eren els constructors d'embarcacions que tanta fama van donar a Blanes, sobretot al llarg del segle XVIII i també al llarg del XIX, a mitjans del segle XIX. Construint les grans embarcacions que anaven a Amèrica i feien les rutes comercials, transportant mercaderies, fusta, vi, i tornaven amb cafè, amb sucre, amb cotó també i teixits des de Nova Orleans. I aquesta dinastia es deien Vieta de cognom, però eren més coneguts a Blanes amb el motiu de veguer. A part dels Vieta n'hi havia altres famílies que construïen embarcacions i tenien les seves drassanes a la mateixa platja de Blanes, on avui dia trobem el Passeig de Mar, que eren els Estaveta, els Gibernau i també els Vorell.